No vos diré que me'n vaig per pròpia voluntat. Trobaré a faltar esta ciutat. La seua gent, la seua llum, fins i tot la seua forma de conduir. Però estic d'acord en això d'haver de marxar. M'enamorí de València i m'enamorí de Laura. I en els dos casos no he estat correspost. Què esperava? Només sóc un guiri al que els taxistes fan passar un parell de voltes pel mateix lloc perquè no és per gadetall de la perla del Túria. Se procede, pues, a denegar la solicitud de renovación de visado al ciudadano estadounidense Archibald Mickey por solicitud expresa de la Delegación de Gobierno a recomendación de la Policía Nacional para apreciarse en el sujeto una evidente conducta antisocial y considerarse un peligro para el bien público. Firmado... Gràcies, Encarna. Ho veu? Per tot això jo em torne a Amèrica. Amèrica? En tren? T'ofegaràs? Oh, no. En tren fins a Barcelona i després agarre un avió. T'estavellaràs. Adéu. It's been a funny game. It's been a fancy day. Best, beautiful thing is that it's just a day. Welcome to the top of the welcome to the Christmas town. I'm sorry about myself. I'm sorry about myself. There, man. There, man. There, past. There, past. Bon viatge. Gràcies. Mai te trauré del meu cap. És que necessito entrar, passar l'andanàs molt important. Sense bitllet no es pot. No, però no ho entenc. És que... Sí, clar, és molt important. L'amor de la seva vida se'n va en tren. I clar, telefonar-li al mòbil no és una possibilitat. Creus que no he vist les pel·lis de Sandra Bullock? Sense bitllet no passa ningú. Està bé, donem un bitllet a qualsevol lloc. Ah, sí, no venem bitllets. Ja ho sé, però és que sempre he volgut dir una cosa així, saps? Jo també he vist les pel·lis de Sandra Bullock. Seguretat! Que se m'ha colat una! Archibald! Casa amb mi. No ho sabia, el fill era nostre. No, què dius? Pels permisos. Si ens casem, no necessitaràs visats de turista i podràs acabar el maleït documental. Oh, sí vull. Em casaré amb tu, Laura. T'estime. Ah, però què fas? Besar la meva esposa? La teua esposa pels papers. I no te'n passis que tornarà amb el meu ex que està esperant-me fora amb el cotxe. Vinga, va. Ja va. Anem. Està colaeta per mi, eh? Em sent tan Sandra Bullock. Sí? Oh, València, ja anem again and again. Que no sàpiga Vicent. Vinga, va, anem. Puc passar al davant o darrere? D'assemblea jove i de festa major per rentar la foguera amb una plena i botar los foc a tots els nostres malsons. Dóna-li un aquí qualsevol cosa que estimes. Si és igual que tu no haureu de batir per res. La vida et dona coses i tu les vas rebent. No oblides mai qui eres i tot anirà bé. Per donar dolçor a la nostra amargor. Espera, que viva solo
no hay ruido. Puta madre, todos estos guiris, tío, fan unes camaretes que són pa cagar-se i no torcar-se el xeto. Quina virgueria, hòstia. More beautiful, you mai vist, plaer de ma vida. Juro que quan finish la carrera a Boston, jo tornar i buscar tu, i you call me back, and please call me, please, I love you, Laura. Però tu què vols? Follar? Ai, Mira, hem mirat, no m'ho he fet mai amb un americà, saps? oh, Tu eres més del country o del gospel? oh, happy day, oh, happy day. Putos guiris.